Planteu a la tardor les plantes mediterrànies. Pel seu cicle natural de creixement, les espècies mediterrànies tenen la seva època ideal de plantació a la tardor. Així, poden aprofitar la temporada de pluges per començar a arrelar i els dona temps a arribar a la primavera ben establertes i preparades per oferir tota la seva bellesa. En plantes mediterrànies ens referim no només a les espècies natives de la conca mediterrània, sinó també a les que porten segles d'adaptació al territori, com ara els cítrics, i a espècies procedents d'altres zones del món de clima semblant. Les plantes que us ensenyarem en aquest vídeo tenen l'avantatge que no només viuen bé al jardí, sinó també als testos dels patis i de les terrasses. Són de fàcil manteniment i molt duradores. Hi ha alguna planta més mediterrània que l'olivera? El seu incomparable fullatge verd amb reflexos platejats és preciós, però no només quan és un gran arbre, sinó també en els petits exemplars per a testos. Tot i que el seu origen és l'Extrem Orient, els cítrics porten segles a la península. Els tarongers, els llimoners i els kumquats són uns clàssics, als quals cal sumar-hi calamansis i llimes, i rareses com la mà de Buda i la combava, i fins i tot el citrus australàsica o caviar cítric. Ho tenen tot, fullatge perenne, perfum d'estarongines i fruits plens de color, aroma i sabor. En el grup de les aromàtiques hi ha el romaní, del qual us recomanem les varietats rastreres perquè floreixen molt i són molt atractives amb el seu port penjant. Es poden utilitzar com a planta entapissant per a talussos o deixar-se caure des de dalt d'un mur de pedra o rocalla. Si voleu cultivar-lo en un test, planteu-lo sol. Entre els aromàtics espígols, destacarem el tomaní, bufarull o cap d'asa, ideal per a testos perquè és petit, de forma compacta i sobretot per les seves flors coronades per un plomall de bràctees de colors. Entre les sàlvies, escollim la sàlvia gregi, mexicana, que floreix sense parar des de la primavera fins a l'hivern. Actualment és de les més demanades a Espanya i molt apropiada per a jardins de poc rec. La trobareu amb flors de diferents tonalitats. També és mexicana la Vitadinia erigeron carvinskianus, de copiosa i contínua floració en forma de floretes blanques que es tornen rosades. Viu bé en test i és ideal per a la xerojardineria i els jardins costers. Una altra mexicana aclimatada és la lantana. A la tradicional de flors grogues i vermelles, ara s'hi sumen altres combinacions molt acolorides. Si preferiu els tons liles, el groc pàl·lid o el blanc, podeu escollir la lantana montevidensis, que té un port penjant. Podríem mencionar-ne moltíssimes més, però acabarem aquesta petita llista amb la gaura Lindey Mary. De maig a octubre, aquesta vivaç de llargues tiges s'omple de flors blanques o rosades, que semblen papallones. Per als testos, les millors són les varietats compactes. I ara, a plantar! Si voleu cultivar-les en un test o en una jardinera, assegureu-vos que tenen forats de drenatge i poseu-hi una capa de gravet al fons. Ompliu el test fins a la meitat amb substrat per a plantes mediterrànies o cítrics. Escolliu exemplars petits per a plantar, ja que arrelen molt millor i no acostumen a tenir les arrels en espiral. Situeu les plantes al centre del test. Ompliu els buits amb substrats fins a 2 cm de la vora. Premeu-lo amb els dits i regueu-lo generosament. Les plantes mediterrànies aprofiten les pluges de la tardor per a arrelar. Si no plou, caldrà regar-les a consciència. El primer any, els recs han de ser molt abundants, profunds i espaiats, però sempre evitant l'entollament.